res de treure pit i de fer-te mil homes. Però és que s'entesa que el comú dius, Tito. Tu, perfil baix, res de referir-te amb ella com la molt puta. Però suposa que he de dir explicar la veritat. Sí, però amb matisos. Oh, però si s'està follant amb un de l'Urbana, veuràs. Això no és rellevant del delicte d'amenaces. I una merda que no és rellevant. Si ella no fos tan puta, jo no hagués tret la pistola. A veure, grava-t'ho bé. Tu no vas treure la pistola perquè ella fos puta. Tu vas treure la pistola perquè no la pots portar sempre al damunt. Perquè en algun moment o en un altre la vas treure de la funda. Per a què? Què sé jo? Per a netejar-la. I aleshores ella ho va malinterpretar. Digues això. Molt bé. Aleshores, no dic que la vaig apuntar amb la pistola, o què? La vas apuntar amb una pistola? Només la volia conyar una mica. És just per això que s'ho va dir, perquè la vas intimidar amb una pistola, collons! Però que hagués disparat a fallar! No diguis que hauries disparat, carinyo! Però que em prens per rumbo, què? Escolta, que jo soc mosso d'esquadra, eh? És aquí. Som els primers. Mira, com la molt puta porti el maró, jo la viro, eh? La viro! Encara falten 15 minuts. Li fot un gent d'hòstia. Però a l'Urbana avui ni a ella no, que sóc un tio civilitzat. M'has portat els 300 euros? I treu-me la por. La provisió de fons van quedar que me la donaries abans d'entrar a sala. És que m'han retingut el sou, com saps, per pagar la pensió alimentícia de la gent. És el cinquè cop que te la demano. Hòstia, Llorenç, fes-te encara. Paga els aliments de la nena, paga el col·legi, paga la hipoteca, paga tot, home, i és que no me quedaré pagat el gimnàs. Et vaig dir que si aquest cop no me la portaves, renunciava a la teva defensa. Però què us penseu, que els Mossos són milionaris o què? Si tenim un souet de no res, de funcionari de 2.500 euros al mes, Tito, tu rai, que ets apocat. Que et defensi, ta tia! Hòstia. Però això no m'ho vaig fer, home, Tito! Ah, no? Doncs mira si m'ho puc fer. Mira, au, què? Mira, conec els meus drets, que sóc mosso d'esquadra, jo. Ningú no m'obliga a tenir dèbils mentals de clients. Mental? Jo? Sí. Mira, que fiques tu no, doncs m'agafaré un advocat d'ofici. Aporta la nòmina de 2.500 euros, a veure si te'l donen. Doncs te renuncio al col·legi d'advocats i punto. Em vendre pel cul, el col·legi d'advocats! Mira, Llorenç, que fotré una denúncia, que es cagarà la mosca, perquè els Mossos tenim molta dignitat. Pit i collons! N'estic fart de defensar clients idiotes! N'estic fart de filomades minutes! N'estic fins als sous! De ser l'últim mico d'aquesta gana de boixos! El teléfono móvil está desconectado o fuera de cobertura. ¿Qué haces aquí? ¿Qué pasa aquí? ¡Fora! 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 Sí, he desconectado. El telèfon mòbil sí que desconectado. I em caguen els procuradors, que després de 25 anys encara no sé per què serveixen. Un següent de funcionari de 2.500 euros, tindrà collons. Torrai, que ets advocat, diu. Demanaré un advocat d'ofici. Un brincat d'ofici, hauria d'haver dit. Ofici de què? Ofici de merda serà! I continua desconnectat el mòbil. Però es pot saber on se foten els procuradors quan tenen judici. Aquí no ve ningú. I sóc l'últim. Sí? Mira, el truco del Palacio d'Apocats. Tenim aquí el senyor Francesc Pou, que vol presentar una queixa perquè diu que t'has negat a defensar-lo tot just abans d'entrar a judici. Fa 5 mesos que li demano una promesa.
provisió de fons i encara no va portar ni 5. D'acord amb el Codi Deontològic del Col·legi, et recordo que si has entrat en el càrrec professional, estàs obligat a assistir-lo. Si no et paga, sempre pots acudir a la Junta de Comptes. Me la bufa el Col·legi d'Advocats! Me la bufa! Sí, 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 ja ho pots sentir. La Junta de Comptes, pena't amb el món, la Junta de Comptes! Si tens dificultats econòmiques, pots plantejar el fraccionament de la quota col·legial. Ah, la quota col·legial! I a mi qui em paga l'hipoteca? Me la paga el col·legi, o què? I no ve ningú. Ja gaire d'escola i no ve ningú. No sóc la Dolors. Què? La... Qui ets? Dolors del col·legi. La Dolors? Ma... passa la queixa del senyor Pou. Reconeixes que tot just abans d'entrar al judici t'has negat a assistir-lo? Ell es nega a pagar-me des de fa 5 mesos. Mira, Llorenç, t'he d'advertir que aquesta actitud, a més de la infracció del codi deontològic per la que se pot obrir un expedient informatiu, em sembla una absoluta falta de respecte per la imatge del col·legi. Llorenç, cal que tots remem en la mateixa direcció. Els ciutadans ja tenen una idea prou dolenta dels advocats com per a sobre. Me la bufa la idea que tinguin dels advocats. Me la bufa que pensin que són rics quan ens costa arribar a fi de mes. Fins i tot me la bufa que el col·legi no em defensi mai i que m'obliga a defensar un idiota per cada mal gimnàs. Me la bufa tot ja. I prou, s'ha acabat, i m'ho deixo. Collons de procurador. Me'n vaig a buscar-lo al col·legi a veure si està sentat al pupitre. Sí? Sí? Ets tu? Soc l'Antonieta Llorenç. Antonieta? Et demano personalment, com a degana i m'acompanya, que assisteixis al senyor Pol. Això de deixar-lo plantat just abans del judici és molt greu. Ah! I no és greu que tothom em toqui les pilotes les 24 hores del dia, 7 dies a la setmana? Me n'estic fins als ous d'estar sempre a mi i d'anar amunt i avall com a cagalló per segre. Soc l'Antonieta Llorenç. No recordo? Et demano personalment, com a degana i m'acompanya, que assisteixis al senyor Pol. Això de deixar-lo plantat just abans del judici és molt greu. Ja t'ho he dit, ja t'ho he dit, que ara m'estic tornant boig. El que és greu és que tothom toqui les pilotes les 24 hores del dia, 7 dies a l'any. Tranquil·lisa, Llorenç. Ja sabem que la nostra feina de vegades és estressant, però no podem fer el que roti. Tenim una responsabilitat. Els companys... Els companys! Tranquil·lisa, Llorenç. Els companys són tots merdes o uns fills de la gran puta! Sí, de la gran puta! Ja ho has sentit, Antonieta, i tu també! Perdó, no saps, saps què dic? Que t'ha tocat el procurador. Sí? Oh, ja ve l'hora. Escolta, aquí no ve ningú. Mira, estic intentant obrir l'ascensor i em sembla que... I per postre em sembla que he fet saltar l'alarma. Escolta, t'informo. Traslladen la vista al quart pis. Al quart pis? Al quart pis no hi ha cap sala? Ja saps com va el jutjat. Allà on més t'esperes apareix una sala. Vaig com a la quarta planta. Escolta, he enviat a prendre pel sac a tothom. El client, la professió, el fenomeno, no em paga per quedar al jutjat. Segons la gràcia. Ves pujant que arribo. En un hora sóc aquí. Té uns collons com un pa, com un toro, aquest tio. Mosso havia de ser. Caram, la quarta planta. És cavalcada a les altres. Déu-n'hi-do.
Senyora, li dic que jo a vostè no la conec de res. Ja m'has oblidat? Tots els advocats s'obliden de mi al poc temps de conèixer. Però que se'm va torna, senyora! Ja acabo de dir que jo a vostè no la conec de res. I tant que m'has conegut. Llorenç, Bofarull i Barrufet. Però d'això ja fa molt de temps. I el teu cor bategava fort quan pensaves en mi. Insinua que vostè i jo... Eres encara un xixidelo quan per les nits excitava la teva imaginació i fabulava sovint en mi. Oh! Oh! És la Paquita! La mare del Josep! Senyora, li prometo que això ho faig! Sóc l'esperit de la justícia passada, Llorenç. Quina justícia? Quina justícia, dius? Aquella que vas conèixer i que ara ja no recordes. Aquella justícia en la que vas creure i ara ja no hi creus. Vostè és la justícia? Sóc el seu esperit passat, ja t'ho he dit, i sóc aquí per fer-te memòria. Per fer-me memòria? Per recordar-te que en un temps jo era important per tu. Vostè, lo que so, tot això són trobades, senyora. Vostè el que vol és aixecar-me la camisa. I ha passat gairebé a lo llarg d'un any. Eres jove i inexpert, però creies en la justícia. Li dic que tot això... per mi és com si no hagués passat. Para, no. El dret a la intimitat!
Però vostè no va a favor meu? Sóc un seu lletrat d'ofici. Novato i d'ofici! Oh, oh. Què vol dir que és el primer cas que porta? Ja t'hi dic, Lloret. Nen, ja t'hi dic que això se nota d'hora lluny, que ets un novato. Ah, tot acabat per dir jo, pringar, que pringar. L'informo que l'assistència lletrada no és perceptiva en un judici de faltes. Ah, però què vol dir que és el primer cas que porta? Vull canviar d'advocat. Oh. Anem a veure. El present judici de faltes és per vexacions i insults. El dret a l'honor no és l'objecte d'aquesta litis. Oh, això parla de ti, litis. Hòstia, el seu advocat no és que estigui bo, no. És que és boníssim. Oh, oh. Sap què? M'anirà millor si em defenso jo sola. Oh. I tu, nena, no et podré obrir més mai les proxinades en pilotes davant del meu marit. Guarda! Les alfabetes! Buscona! Buscona jo? Mira, és tu marido que va más caliente que un bracero, perquè no, xinga, que eres una estrecha, una estrecha. Però digui alguna cosa que no veu que no para d'insultar-me, eh? Però en què quedé? De per si! Tranquilitat! Tranquilitat, tranquilitat, senyora, senyora. Partis un moment. Partis, que hem de parlar entre companys. Jenny, por favor. Mira, me voy a mear porque esta pava... A veure, com te diu? Llorenç Bofarull i Barrufet. Ja, és que el nom tens de novato, tito. A veure, com explico això amb un novato? Un judici de faltes, però un advocat novato, és com el primer polvo. Què? Com expliquem? Aquestes dos ties són les seves clientes, però en realitat són unes putes. Has un paio de putes, Llorenç? Hòstia, Llorenç, després anem a la dolceta i a la tarda anem al tipus. I t'ensenyaré com que fa. Collons, hòstia, és que et parlo com si fos a ton pare, joder. No vull dir que ton pare fos un putero, eh? Però jo hauria trobat un advocat com jo, veterà, que m'hagués ensenyat com te parlo jo, una altra cosa que entenc. Però bé, bé, Llorenç, sí, anem a veure. Això va així. Si aquestes ties entren a sala, ens la liaran part. Que si mala puta, que si guarda, que si tu marit no me grava mentre venen braves per mi casa. Que no ho sabies, això? No t'ho dirà la teva clienta? Pues sí, veu, que el marit la grava mentre anem a llençar els per la seva casa. Hòstia, oh. I clar, si anem a judici, tot això, tota la merdeta aquesta sortirà. I encara, el marit de la teva clienta acabarà imputat per un delicte d'exhibició d'imatges amb caràcter sexual. I ja saps com estan els feministes avui en dia, eh? A l'any 97, Llorenç, està que te cagues, això. Però bé, a veure. Si ho entenc, el marit, no has vist la dona que té? No has vist la meva clienta amb ella? Però tu què fotries? És que no tenen res a veure amb l'altre, és que jo l'entenc, el seu marit. A veure, fem una cosa. Jo, si la teva clienta li demana perdó a la meva i controla el talent del seu marit, jo faig que la meva, la Jenny, retiri les denúncies. Així doncs, la teva clienta retiraria la denúncia. Això sí, la teva clienta ha de demanar perdó davant de tots els veïns, perquè li va dir mala puta davant de tot el cel obert. Clar, es van tirar tots els veïns. Bé, fem una cosa. Jo truco a l'administrador de fitnes, truco a l'administrador de Barrufet i que la setmana que ve, a l'ordre del dia, posi demanar perdó a la gent i així consta en altre. I aleshores la teva clienta retirarà la denúncia. Farà el que jo li digui a la meva clienta. Vaja, o més de la mà de la teva feina. Sí. Això, abogado, me lo como con patatas. Hòstia, te va pedir perdó? No, ti no, delante de los vecinos. Qué guapo que tienes, coño. Pues si yo lo único que quiero es que el viejo verde se deje de espiarme mientras voy a esperar a por casa, coño. Pero si quieres ir en bragas, vete mi chanta a la cerrera, coño. Hombre. Perdón, la meva clienta diu que no ho veu gens clar això de demanar perdó davant dels veïns. I una merda demanaré perdó a aquesta guarda. Mira, a ver si me tiras al sac.
Mi marido ni lo nombres, calienta pollas, más que calienta pollas. Antonio, Antonio, una pregunta, pero que estás pasadizo. Ya pensaba que no venies. ¿Es el vostre testimoni? ¿Qué vas a decir que había de dir que no me recordo? Llorenç, Llorenç, no va a el testimoni, es fals, fals. Fotràs carrera, fotràs carrera. Et juro que mai no havia parlat amb aquesta senyora. Cony, Llorenç, Llorenç, que faig broma, cony. Què seria un advocat sense un testimoni fals, cony? Cony, ja. Què seria com jugar a la botifarra sense fotre trampes? Eh? A veure, tranquil, el meu testimoni fals no s'ha pogut de caure, Geni. Aquesta és la guarra que es passeja ensenyant el cul. Va sentir com insultava per el Sant Obert. Mira, mira, Joverde no és un insultorista. Me dijo, si le dejaras echarte un quique a tu marido, no iría tan caliente, so estrecha. Ni te lo vuelvo a decir a la cara, estrecha, más que estrecha. Tranquilitza la seva clienta. Hòstia, però el Llorenç, no fot calent dos tios barallant-se? Això va dir. Però tranquil·la, et va dir. Oh, me parece que voy a renunciar a mi testigo falso, porque el suyo es mucho mejor. Vamos con el caso. Estados, mantenemos las denuncias cruzadas o la retira. Gente, gente, estamos mediando. Tranquilidad. Tranquilidad. Dígale que me atorga a insultar y mate. Mantenemos la denuncia. El derecho al honor de mi clienta ha sido vulnerado de forma reiterada y sin justa causa. Acabo de decir que vamos con retraso. Se lo repito a su compañero para que lo entienda. Es que se acaba de colegiar, gente, entiéndalo. Oh, eso es irrelevante, efectos procesales. No me toque los cojones, que ya los tengo bastante hinchados. Mi señoría tiene que coger el intercambio hasta la gota de las 3. Yo tengo que firmar un curso de catalán en 5 minutos. Y si ayer empezamos con la guardia y ya vamos con retraso. Así que somos todos un poco razonables o yo no voy a hacer muy poco. ¡Trillo! ¿No se está diciendo que tiene prisa y que no tenemos tiempo? El cuartillo le va a hacer el cobre, ¿no? Vete, los papeles, denme los papeles. Venga. Llegamos a un acuerdo. Va, Llorenç, coño. Pero la paga las queda, coño. Firme. Va, vaya. Jenny. Firme, firme, firme. Firme. Ya está, gente. Llorenç, Llorenç, firme ya al abogado. A ver si la próxima vez no tengo que repetir las cosas. Pero aquí, ¿qué coño pasa? ¡Qué maldito tan xoc! Bueno, bueno, bueno. Llorenç, totes teves. El teu mateix. Que ens han absolt, Antònia. S'ha fet justícia. Molt bé, molt bé, xaval. Geni, vamos a la doceta que vamos a la cendera. Coño. S'ha fet justícia. Aquestes van ser les teves paraules, Llorenç. D'això fa 25 anys, jo llavors era un passerell. Aleshores, era quan encara tenies confiança en la llei i en la justícia. Quins casons de justícia, senyora, que no ho has sentit? El funcionari tenia pressa perquè havia de fer un cursat de català i el jutge havia d'agafar l'intercity. Tota la nit preparant el cas d'escomposició de ventre pel primer judici. Per a què? El primer any d'exercici ja vaig descobrir què és en realitat la justícia. Buidar la taula del jutge d'expedients. És que ja no creus en la justícia, Llorenç? Jo ja només crec en la minuta de l'horaris, senyora. Llorenç, Bofarull i Barrufet, has perdut la fe, t'has convertit en un advocat descregut que vaga pels jutjats arrossegant la toga com un fantasma al seu sudari. Ara veig que he fracassat en la meva visió. Pregaré perquè algun dia i en algun moment hi tornes a creure. La justícia consisteix en buidar l'expedient de la taula del jutge. Qui és vostè? Sóc l'arxiver. Quan són morts,
trasllado els expedients de la taula del jutge a l'arxiu, on descansen eternament. Aquesta és la barca amb la que travesso els passadissos. Ets una mena de caraunt, arxiver? Tothom és un expedient que algun dia farà cap a l'arxiu. Alguns segueixen tràmits d'urgència, d'altres es dilaten eternament. Però tots acaben sepultats a l'arxiu. Ets tot un filòsof, ets tot un filòsof sepulturer. I tu, advocat, què hi fas aquí al quart pis? Espero que obrin la nova sala de vistes. En aquest moment renunciarà a la defensa del meu client. Abandono la professió, n'estic fart de ser cagalló per segle. I has pensat què farà la justícia si tu penses la toga, advocat? Ja no existeix la justícia. No existeix? No. Ningú que visiti aquesta casa pot no creure en la justícia. Només en la bona o mala sort. I tu? Hi creus en la justícia? Digues, sí o no. La justícia existeix. Aquesta casa no és una casa, sinó un casino. Aleshores, hi creus o no hi creus? Hi creus o no hi creus, arxiver? No, ja t'he dit que ningú que visiti aquesta casa pot creure en la justícia. Només és la bona o mala sort. Saps què et dic? Que a mi em fan fàstic les rates. Les rates? Les rates. Això no és d'una segle, és una claveguera. La merda alimenta les rates. Em fan por les rates! Em fan fàstic les rates. I què dius, advocat? Qui defensarà el teu client si tu penses una toga? Jo no penso defensar-lo. Abandono la professió. Ho penso tot, a la merda tot. Ho faràs tu, arxiver? No, jo no. Jo trasllado els expedients de la taula del jutge a l'arxiu. Doncs vinga, fora d'aquí! Per aquí no, per allà! Fora! L'ascensor no funciona! L'ascensor no funciona! Tant-me tu! Arxiver, pots tornar si vols? Sí. Has pensat que no revifaria el teu desig si la justícia aparegués com una dona lleugera de roba? Com? Suplicant el teu amor! Nuestro se acabó.
Sí. Què vols ara? És que m'has retirat abans del judici. M'estàs plorant? És que m'ha volgut que em diguessis. Gen, mental. Disculpa, m'he escalfat. Al final he presentat la queixa. Ah. Perquè no em penses de debò que sigui un gen, mental. No sabia que fossis tan sentit. Però no penseu-vos que els vossos no tenim sentiments o què? A qui se pensarà? Ho sento molt, però abandono la professió. No tinc forces suficients per continuar en aquesta feina, saps? Esperit de la justícia present. No fotis! No et creus? Saps per què som al quart pis? Perquè no obert una nova sala de vistes. No, Llorenç. Som al quart perquè aquí l'ascensor obre una porta interdimensional. Per ella, les entitats d'altres plànols accedim al vostre. Si més no, això explica les estranyes criatures que ronden per aquests passadissos. Perquè no ets capaç de creure en allò que no veus. No has trobat cap altre lloc millor per anar que el jutjat? Ja! He vingut aquí a rescatar-te! Arriba tard, foto el camp, toco, penjo la toga! Creus que això et salvarà, beneit? De debò que és més difícil que un advocat entri al cel que un camell passi pel forat d'una una. Si té un bon advocat, un camell entra un cap. I et sembla justat. Que un camell tingui dret a entrar-hi i un advocat no? El dret no té res a veure amb la justícia, esperit. Tampoc creus en la llei, Llorenç? Només en la del més fort. Aquesta és l'única font del dret. I els costums? La corrupció és el costum. I els principis generals? Només en conec un. Loteria pels humils, pels poderosos, impunitat. I què me'n dius del dret natural? Tampoc creus en la moral? He hagut de dir tantes mentides que seria immoral que hi cregués. Pobre Llorenç, puc fer-te recuperar la fe dels homes, si així ho vols. Ho dubto molt, qui ha fet d'advocat durant cert temps ja no pot creure en els homes, només en les seves misèries. Si estàs disposat a rebre'l, vinc a oferir-te l'última nit d'esperança. No tot està perdut. Observa com la teva intervenció ha pogut impedir una catàstrofe si a la fi defenses el teu client. Quina puta, molt puta, perquè el baró no t'hi juro que no havia llorat. És aquí, som els primers, encara falten 15 minuts. Li fot un gec d'hòsties a l'Urbano, vull dir, la dona no, que jo sóc molt civilitzat. M'has portat els 300 euros de provisió de fons? Mira, drets, ara modifico la línia temporal. Abans de que discutiu pels diners entre la ex, la sogra i la filla del teu client. Oh, elles venen, són elles. El senyor Pou és el meu representant, si és això el que pregunta. I voldria traslladar un missatge de Pernera, si és tan amable. I tant, amb molt de gust. I ell ja ho entendrà. Anem-ne'n, amb la mama. Llorenç, el seu advocat sí que sembla debilitat, eh, Tito? Vostè deu ser l'advocat del senyor Pou, suposo. Bufet Tres Torres de Barcelona. Creo que tenim despatx a Madrid, Londres i Brussel·les. Collons, estic fotut. Un pan? Llorenç Bufarull. Bufarull? Tu ets molt negre, company. No sé si estàs al corrent
de l'última sentència del TCJ de fa exactament 30 minuts. De fa 30 minuts? Sí, al bufet Tres Torres tenim una aplicació de mòbil que ens informa de les últimes sentències rellevants al moment. La senyal fa vibrar una interface que portem lligada a l'ometa dels calçotets que envia un missatge al nostre smartwatch via Wi-Fi. Per cert, company, jo li dic al seu client, si vol arribar a una conformitat, és que el meu home surt d'aquí a 45 minuts. Vine aquí si tens pebrots. Calat, que ets un calat. Francesc, com si sentissis tot bé. Aquí no treus la pistola, eh? Valent? Reina, aquí el papa es fa popó. Reineta, digues adeu al papa abans que et tanquin a la garjola. Fes així una maleta. Collons, que veig puntos de pedra, tio. L'Urbano sí que és tot un senyor. És de Manlleu, un poble de capellans. I no de pagesos com soses. Mira, senyor, calli la puta boca, eh? Ho sé, ara que el papa no n'hi ha de deixar la... No! A mi puta! Mama, deixa'm estar, que te robo. Mira, com el de Manlleu se presenti aquí, li xapo els morros, eh? Una barajola, Tito. Francesc, no és moment de plos. Reteta, sisplau, sisplau, el Urbano no t'estimarà com jo t'estimo. Ja pots plorar, ja. Tou, més que tou. Pistolero, maltractador. Mama, no li sortit de la nena. Què pensarà la gent? Reteta, tu demanes. No, no me deixis, no me deixis. Tu tampoc, Llorenç, que no s'estàs sol, Llorenç. Si us plau, si us plau, per la dignitat de la professió, deixin de fer el mínim botón! Jurisprudència del Tribunal Constitucional! Jurisprudència del Constitucional! Hòstia, falsa-la! És de la sala contenciosa administrativa. No ens afecta a nosaltres. De general, ploramiques, por lo... Rateta, digue-li a la teva mare que calli o no responc, eh? Reineta, a partir d'ara tindràs un papi molt més xuli. Avui te caminé abans. A les dues al japonès. Són les dues parts del judici de les nou. I jo n'he estat per avui, per la russa. Bufet Tres Torres de Barcelona. Perdó, perdó. Estem dos particulars del TC. Arriben a part. Nosaltres representem la víctima. Robatòria amb arma blanca, té antecedents? Perdó, perdó, amb arma reglamentària de foc. Com te va matar ahir? Ah, no, perdó, m'he confós de l'expedient. Delicte continuat d'agressió sexual amb arma reglamentària de foc. Amb confús! Amb un delicte d'amenaces, senyora. Compte amb delicte d'amenaces. Ai, se van desordenant tots els bé, és igual. Ja parlava amb el servient, però si vol la conformitat, jo no m'ho pensaria dos cops. Encara no m'ha dit què li he d'oferir. La conformitat. Però si vol la conformitat. No. Tres Torres? Jo actaria ràpid. Si em necessita la pistola, quina cosa ho faci, sisplau. Delicte contra la salut pública, marca reglamentària que entra en curs amb delicte d'agressió sexual i amenaces. Correcte! Com que agressió sexual? Sí, agressió sexual. No li diguis res, eh? Digues. Digues. No vols sentir les veritats, eh? Aquí no és prou volen per treure la pistola, eh? Mira. En Demandeu, sí que s'estima a la nena. O que tu també t'estimes a aquell noi de la bicicleta? Mira, mirar amb Déu, ja estic prou dels collons plat d'aquesta puta bruixa de la sogra. El bufet Tres Torres, com a donació particular. Oi que l'estimes més que el papa? No.
Sentència ferma, un vot. M'havies dit que si el defensava, evitaria una catàstrofe i això ha acabat com el rosari de l'Aurora. Veus de debò, Llorenç? Ara et mostraré què hagués passat si no haguessis intervingut. Observa la tragèdia amb els teus ulls. He aprofitat que estava seguint un advocat per preguntar el meu judici.
Perdoni! Saben si és aquí la sala de vistes? Saben si a efectes de justícia gratuïta el rendiment d'actius financers de societats de capital amb seu a l'estranger i participades amb fills majors d'edat a càrrec computen com a ingressos de la unitat familiar? Els meus fills van aprendre a dir el número de procediment molt abans que mamà i papa. No m'hi oriento en aquest jutjat! Hi ha una porta! I mai hi ha una paret! Aquí he conegut els meus millors amics. Sí, sí, en aquests passadissos. A més a més, hem creat el nostre grup de WhatsApp. Vostès són entitats d'altres plànols, oi? Això no és pas un jutjat. Això és l'Hotel Califòrnia. Sí, sí, perquè penses que pots sortir d'aquí, però no podràs marxar mai. No, no. Tots som presoners del nostre propi engany. Això és el que diu la cançó. Va por ti, menor quantia. 12/75. Això és pel meu. Dijeron que era sí, pero era no. Nos dijeron que era no, pero era sí. Nos dijeron que era aquí, pero era allí. Nos dijeron que era sí, pero era sai, que tarari, que tarara. Nos dijeron que era esto y era aquello. Que era cierto y era falso, que era bueno y era malo, que era blanco y era negro, que era tal y era cual, que era así pero era así, que patatín, que patatán. Todo es mentira, todo es mentira, todo es mentira, todo es mentira. Nos engañaron porque fuimos muy ilusos, creímos sus hazañas y al final eran patrañas. Nos engañaron porque fuimos unos necios, creímos en justicia y al final era una pifia. Creímos ser listos y al final fuimos muy tontos, creímos sus palabras y al final eran milongas. Creímos ser eternos y al final fuimos caducos, que algún día llegaría, llegaría la sentencia, que alguna vez el juicio se celebraría, que algún día alcanzaríamos la cima, que podríamos ser totalmente libres, pues creímos ciegamente en sus mentiras y en las nuestras. Todo es mentira. Todo es mentira, todo es mentira, todo es mentira. Nos engañaron porque fuimos unos necios. Nos engañaron en verdad porque en el fondo también somos así, un poquito ilusos. También lo merecemos, ya que somos mentirosos. Todo es mentira. Sí, sí, todo es mentira. Todo es mentira. Todo es mentira. Y aquí seguimos caminando, recorriendo los pasillos. ¡Ay! Viendo pasar el tiempo, viendo cómo nos mentimos. Fora! Lluny d'aquí! Au! Fora, fora! Fora, fora!
L'ascensor obre una porta a una dimensió extradimensional, ha dit l'esperit. Potser sóc jo qui ha creuat aquesta porta i em trobo, què sé jo, en un univers paral·lel, en un forat negre o en alguna cosa d'aquestes. No és possible que això m'estigui succeint, de debò. Hi ha d'haver alguna altra explicació. L'única explicació és que ets un renegat, doncs. Pensaven ja del teu client abans d'entrar a judici. Que poca professionalitat, per no dir sinvergonzoneria. D'on surten aquestes veus? També sou entitats extradimensionals? Som el ressò dels que un dia van ser. Som allò que resta d'un temps esveït. Som els teus predecessores o el que queda d'ells. Psicofonies del passat! Què voleu dir-me? Penedeix-te, Llorenç! Continua, advocat! Penedeix-te, insensat! No abandonis el teu client! Orturien, arrepiente-te de tus faltes! Ahora, delitos leves. De què m'he de penedir? Perquè tots em podem convèncer de que no plegui, eh? No sou advocats! Ho conec per la vostra veu! Qui sou? Secretari judicial, ara, gran jutge. Juez de magistratura, ahora, abogado de lo social. Fiscal, ara i sempre, fiscal. Tots vosaltres no en sabeu res de les penúries dels advocats! No us crec! Són tots funcionaris, incapaços de sentir empatia per cap mena de servir-ho. Perquè volem el teu poder, Llorenç. Ja us dic que no us crec. Mentiders, funcionaris. No teniu cap empatia per cap mena de servir-ho. Insolent, li diré al jutge. Impertinent, li diré al fiscal en cap. Enguaraz, se lo diré al senyor enfedat. No sóc més que els graons d'un escalafó aliens a qui viu el vostre reclar. De debò saber qui us mana tampoc no us importa, suposo. No forma part del convent. No és la nostra feina. No us importa canviar-la. I tu, Llorenç, encara no ho saps. Qui ets tu? Sóc el del replà de l'àtic, el que mana. La gent es pensa que visc a baix, als soterranis, però m'agrada observar els meus subordinats des de dalt. Tu ets... Diuen de mi que apesto sofre, però en veritat apesto a talent. El diner és el meu perfum. La gent no em reconeix, però la meva olor els excita. Els posa cachondo. Els va fer xup-xup. Què? Olor. Tu ets? Sí! Oh! Ah! Oh, ah! Encara no saps qui és l'amo absolut de la justícia, infeliç, que no veus com funciona el món. Ah! Què és aquesta gelo que em traspassa? L'amor, Llorenç, he vingut aquí per endur-me la teva ànima. Recorda que tens 75 anys. I una merda, 50. Som al futur, Llorenç. No és culpa meva que l'esperit de la justícia futura faci tard.
Jo sóc puntual. Això ho dius tu! I clar, pensaves viure massa amb la teva pensió d'ensoldat? Però sé dir... Alto ahí! Este alma no te pertenece. Això mateix li he dit jo. Aquest home va ser advocat, la setmana i van per tant. Com que va ser? Els advocats inverteixen la càrrega de la prova, demostra que no és meva, si pots. Oh, això és una prova teodiabòlica. Oh, i què et pensaves, idiota? Sóc el dimoni. ¿Acaso consta documentada la transacció de su alma? Jo no he firmado nada. Collons, això és el que diuen sempre els clients. Documenta la venda de l'ànima, per favor, esperit. Els cardinals fan escriptura pública, els banquers i els polítics signen documents privats, però els humans, per a ells, l'acord és fantàstic. Jo per la meva ànima no he rebut res, ni joventut, ni saviesa, ni coneixements, ni fama. No hi ha hagut contraprestació. Esclar, exacte. Contracte nulo per falta de causa. Ha estat una donació, Llorenç. Els advocats heu fet això de regalar la vostra ànima perquè us fa nosa. Com et penses que m'he fet cap crit, xato? Un segon. No tenemos crudo, Llorenç. Tienes antecedentes, demasiados años de ejercicio. Suficiente como prueba de cargo. Intentaré negociar para parar la ejecución. La ejecución? La meva ejecució? Propone un acuerdo transaccional. A cambio de que reconozcas la propiedad, su propiedad sobre tu alma, está dispuesto a concederte una moratoria de 25 años. 100 años de vida. ¿Qué te parece, Lorenz? Solo pide que sigas ejerciendo hasta ese momento. ¿Exercir fins als 100 anys? M'accepta, abans de que m'exerci. Que si entramos en sala, en cuanto el juez sepa que eras abogado, ni se lo planteará. En este lado lo tienen claro las armas de los letrados. Más abogado que sóc, eh? Te recomiendo aceptar. ¡Y una merda! ¡Nada más judici! ¡Mil anys abans a l'infant! ¡I que peti, que peti! Llorenç Bofarull, Arrufet, que el peso del juicio final recaiga sobre todos tus actos. Y donde no llegue la justicia, te alcance la misericordia. Què fas tu al meu judici final? Jo ja no sóc advocat,
Soc jutge, substitut, Soc jutge, substitut. I ara estarà fins als ous. Tenim els teus funcionaris. No dic pel seu dic, ni per vostè, Aquest sí que ja paria, Mira aquesta bona, Ets tu qui m'han de jutjar? Qui, home? Aquests no pots jurar. Jo me vaig posar jutge substitut, va ser que aquesta trona, vaig veure que escolto, i al final de mes, a prendre pel cul. Quina bona m'has fotut amb la teva ànima, Llorenç. Collons, quina trona. Això és l'antiga audiència. Aquí s'ha sent l'Andreu Enfedaje, collons. No la merda de cadires que tenen ara l'audiència. Que se n'han de fer una cafeteria. Esta és una mierda. Vinga, va. Per la part de mandar. Jo no sé què dia. Això no m'ho esperava, Espirit. Has traït la provisió de fons, Llorenç? Quina provisió? Senyoria, renuncio a defender a mi patrocinador. Això no ho puc fer! D'on te vas donar l'estoma, no, Llorenç? La ley del karma se aplica de oficio. Ya ves, todo te vuelve, no es nada personal. Guardillo, te n'has de defensar tu sol, collons! Vinga, em seu! Sempre és un novató! Passa, passa, coi, passa! Que se t'ha dit tot! Escolta, ja... Esperit! Esperit! A veure... Qui et passa a l'altre costat, a sobre? A veure, bé, de la part d'actora... Senyores i senyors, demanem la testificada. Consistent en la declaració dels següents testimonis. Però, una cosa, vostè porta advocat? I tant. No, no ho porta perquè si no seria l'advocat del diable. Oh! Hòstia, pitjor! A veure, també forma part el Ministeri Públic. Presente. Vale, i per l'esperit, què interès tiene en esta causa? Dada la condición del letrado del señor Bofarull, su alma corrupta puede suponer un grave descrédito para la imagen de la justicia futura a la que represento. Interesa, de hecho, esta parte, esclarecer la propiedad sobre la misma a efectos de responsabilidad civil. ¿Y tiene poderes de representación? No, señor. Pues tan se dan fuera. ¡Se acepte! Perfecte, forma part del procediment, vist per sentència. Collons, que no té la filla, ho passaré. I la prueba, què? Se la passa pel forro? Hòstia, que triquis, miquis. Però què no veieu que s'advoca? O no té ànima, o la té fet una merda, com? Què m'ho d'explica a mi? I a veure, va. A vinga, prova de la part actora. Com bé dit, senyoria, el testificat consistent en la declaració dels següents testimonis. Avarícia, enveja, super, gula, luxúria, ràbia i mar. Manda no venir a recoger la cita tu. S'acorde per la diligència complementària final. A vinga, pel Ministeri Públic. Documentar per produïda. Tots els meus, eh? A veure, i tu esperit, perjudicat civil, quina prova proposi. Documentar. Consistent en la grabación del acto de imposición de pruebas a los abogados de 1995. ¡Hostia! ¡Això sembla una peli porno! ¡No és d'abans! ¡Hostia, que bo! ¡Aguacín! ¡Vaig i vaig al magatzem! ¡Hostia, a veure si trobem un reproductor d'aquestos antic de VHS! A veure, bueno, a veure, passaré, quina bona proposis! Taxació pel peri judicial de la meva ànima a fi d'acreditar que no ha hagut transacció pel seu valor. S'accepten totes les proves, que passin els testimonis, me fotran suar la cansalada avui a la mare que els va parir. Però tot és a la veu. Hòstia, que se'ns van a fer 500 cojones, clar, tots a la veu, tu passaré, collons, se guanya. Hòstia, se t'ha dit tot. Aquí ara? Hòstia, quina paciència els jutges han de tenir, eh? Hòstia, hòstia. Doncs enfila, tu! Se me rompeu tot de funcionamiento! Vinga! Contestin a les preguntes del diputat!
Amb la vènia! Coneixeu aquest de l'Ifardeu? Protesto! Me deixo una mica de respecte. Tania, passarem! Continuï! Et coneixem molt bé! Llorenç, Bofarull i Barrufet! I tu també a nosaltres! Jo no us conec per bé! Enveja, de què el coneixes? Conec molt bé el seu fetge miliós quan sou parlat d'un gran despatx. Enveja els seus companys perquè no els creus mereixedors dels seus tenis. En canvi, ell sí que s'hi creu mereixedor. I tu, super. Conec el seu foc ardent del punt. Guanya un judici, al·lucina, delira, i es pensa que és insuperable davant dels tribunals. I tu, Ram? Conec els seus nens, irritats d'odi i rancúnia contra les sentències adverses. El mal de ventre es rebenta i caga sang quan se n'adona de l'error que ha comès al perdre el cas. Collons! Estic suant només recordar! Ara parla tu, avarícia. Se li fa la boca aigua quan fa les minutes i força els criteris professionals per a engreixar els honoraris. I factura amb avidesa qualsevol consulta. És el teu torn, Mula. Puc dir que mai en té prou de la feina, que consumeix el temps al despatx, que devora contractes, que engoleix litigis i se'n fa un fart. I per últim, tu. Luxúria, de què el coneix? Trempa quan veu el seu nom a la premsa. Quan algú fa esmena del seu nom, malgrat sigui sa mare, els desitjos de més elogis ni se resta de fer-me. De tot això s'ha nodrit l'ànima d'aquest home, i com he per dir-li d'alguna manera, perquè el nom que més li escau és monstre. No tinc més preguntes, senyor. Tenim públic. Ministeri Públic! Cap pregunta. Esperit! Cap pregunta. Ja poden retirar-se els testimonis! I el meu dorm? Collons! Però no és que això és una merenda de negros! Passarem! Escolti, perdoni, que encara un paper conforme he vingut, és que si no, ho descomptaran de la nòmina. Ai, que tens una nòmina! Ja estic fins als pebrots! Cada vegada igual! Quina pèrdua de temps! Posi'l! He trobat aquesta andròmina. Posi! Posa la pel·lícula, cony! A veure si veiem alguna advocada joveneta que encén en cuixca! Como se puede apreciar, el señor Bofarull se halla entre los letrados que se disponen a prestar juramento en el acto de imposición de togas del Colegio de Abogados. ¡Hostia! ¡Mira un pájaro! ¡Siempre un guardado! ¡Jurem ejercir la profesión de bona fe en libertad e independencia! ¡Libertad e independencia! ¡Puja, puja, Bolu! Lleialtat al client, consideració al company, respecte al contrari. Consideració al company, respecte al contrari. Me fixo, senyor. Tot guardant secret de confidència. Però, secret de confidència, però això és millor perquè és cintes del cap i davant. Collons, però a veure, esperito. ¿Qué quieres demostrar con esta prueba? Pues que a lo largo de los años de su ejercicio profesional, el señor Bofarull ha faltado a todos y cada uno de los puntos de su juramento. Pero, es que esto está claro que ha faltado. Esto no es un hecho controvertido, collons. Y yo ratifico, el señor Bofarull no només ha estat un home viciós, sinó un perjur, garanteixo que la seva ànima cremarà eternament a l'infern. Conforme con lo manifestado. D'acord? Més bé que tot d'acord, vist per sentència. Però espera, que falta la...
prueba pericial y las conclusiones, hombre. Y a cuyo no se puede vaya el sol, ¿qué? ¡Se lo peris, va! Duri, ho promet, pongo a Dios por testigo que nunca más pasaré hambre. No fa falta tanta per a fer-ne, oi? A veure, a quan ha taxat l'ànima del demandat? Llegeix el seu informe, oi? Considerant la degradació progressiva que ha sofert al llarg dels anys, en raó de l'àmbit professional del senyor Bofarull, el jurídic forense, atenent a que el valor de mercat d'intangibles de tipus etèric ha experimentat una davallada significativa producte d'una crisi espiritual generalitzada, podríem estimar, sense temor d'equivocar-nos, que les darreres fluctuacions han afectat el seu valor residual i ha per si minso. Collons, no m'he entrat de res. Que ara, quant val? Ni un ral. És defectuós, és ruïnosa. Però com que ruïnosa? Ruïnosa del tot. Hauria d'estar agraït amb aquell senyor de quedar-se-la. La meva ànima té algun valor al capdavall. Jo conec el mà. Pot retirar-se. Retiris. Bé. A veure, Ministeri Públic. Per a conclusions. Està contenta ja, eh? Cada cop es piden més bé que està Ministeri Públic. Hòstia puta, tants anys d'estudi, eh? Hòstia. Actora, per a conclusions. Molt breument, perquè no caldrà més. Aquesta part ha acreditat que, degut a la seva condició de lletrat, el senyor Bofarull és una criatura abjecta i desactualitzada. Així es desprèn dels testimonis que han anat passant per aquí i que han demostrat, han manifestat, que el demandat ha incorregut severa i contínuament en tots els pecats capitals, tal com es recull a l'article 1886 del Catecisme de l'Església Catòlica, aplicat en aquest cas a la salvació. Per tant, no és indiferent l'ànima del senyor Bofarull de la de qualsevol advocat, cal que se li posi la mateixa pena, oi? D'acord amb la doctrina dominant, també extensiva als representants processals. I, en aquest sentit, també volem demanar l'estimació de la nostra demanda i que s'apliqui la condemna i les vostres judicials. Esperit per a conclusions. Bona vella, senyoria, senyores del jurado. Esta parte no discute que, bueno, debido al ejercicio de la profesión, el alma del señor Bofarull se ha envilecido. Tampoco discute que sea merecedor de un castigo eterno por haberlo permitido, dadas las evidencias y todo esto no resulta discutible. Pero menos discutible aún es que el señor Bofarull ha cometido perjurio. Ha cometido perjurio. Se ha burlado de forma abierta del juramento que prestó en forma solemne ante el Colegio de Abogados, su entidad corporativa. Alfonso, meses la miseria es. ¡Esperid! De todos modos, sin embargo, todo esto no debería hacernos perder de vista cuál es el objeto de este juicio. Es decir, determinar la propiedad de su alma. Eso es todo. Muy bien. Pasaré. Pinten bastos, ¿no? El doctor. ¡Va! Què puc dir? Reconec que en l'exercici d'aquesta feina la meva ànima s'ha embrutit.
però aquí dels presents no se li hauria embrutit tractant cada dia amb les misèries humanes. Condemneu la meva ànima a l'infern. Per quina raó? Perquè sóc advocat. I que no té ulls un advocat. Que no té mans, ni membres, ni proporcions, ni sentits, ni afectes, ni passions. No menja el mateix menjar, no ha de pagar les seves mútues, no ha de satisfer els seus impostos. Si ens punxeu, no sagnem. Si ens exciteu, no trempem. Si ens demandeu, no patim. En tot això som iguals, però la nostra ànima està condemnada. Reconec que en el meu ofici he comès tots els pecats dels que m'acuseu, però no per maldat o perversitat, com s'ha dit, sinó únicament per por. Si he sofert enveja, ha estat per por, a no ser prou ambiciós. Si he estat orgullós, ha sigut per por a ser menys tingut dels companys. Ha estat la por de no poder pagar els rebuts que mai més a ser avar. Així com la por a ser anomenat picaplets, m'ha despertat el desig luxuriós d'assolir renom. I com ho havia de ser golafre amb la feina, sinó per por a perdre tots els clients. I és clar que he estat mandrós, però no per indolència, sinó per por a equivocar-me amb els escrits. I si mai m'ha posseït la ràbia, he estat per por a perdre el poc que he pogut aconseguir dins d'aquest gremi. Ningú no hi ha més fràgil que un advocat. I dieu que no sóc humà? Protesto de la por insuperable com a eximent. Ets a tenir. No veieu que ets un altre espai d'advocats? Ja s'ho van valorar. Segueix passant. Dit això, i al fil de la intervenció de l'esperit de la justícia futura, no és menys cert que he comès un perjuri molt greu, violant tots i cadascun dels punts del jurament d'advocat, tal com s'ha reconegut. Sí, sí, qui sigui innocent d'això a la sala, que tiri la primera pedra, coi! En fer el jurament solemne, vaig penyorar la meva paraula i amb ella el meu honor. Així és, empenyor su honor. I sent l'honor patrimoni de l'ànima, aquesta també va resultar penyorada amb l'esmentat jurament. Cotxe, que vols anar? Segueix pot fer-hi, cotxe. Així doncs, en trair-lo, l'ànima penyorada va passar a quedar a disposició d'aquell que va exigir el jurament, és a dir, del Col·legi d'Advocats. Ningú altre és el legítim propietari de la meva ànima. En conseqüència, no volia transmetre la meva ànima al dimoni, si no era meva. Nemo dat quod non habet. Per tant, la part actora hauria d'haver demandat al Col·legi d'Advocats, no pas a mi, falta de legitimació passiva, o bé, i en tot cas, a tots dos, l'excepció de l'X Consorci passiu necessari! Bravo, res! Bravo! El jurat pot aplaudir i també s'ho considera pertinent. Quina mestre! Aquesta transmissió no és responsable de ser, sóc adquirent de bona fe! I tenen pública, vull dir. Aquest cop no ens adherim. Tenerada, com collons has de ser tirant de bona fe si ets un punyetero dimoni? Doctrina de los actos propios, com?
Recurs de reposició, si vols, efectes d'apel·lació, coi! Doncs ampliaré la demanda al col·legi per tramposos. Et dimoni! En aquest cas hauries d'ampliar també el termini de la meva vida. Si no, l'acció haurà prescrit. Recorda que, segons has dit, jo estava mort. Dicto sentència en voce. Desestimo íntegrament la demanda. La demanda, què collons dic? La demanda! I condemno en costes a la part actora. Oh, què li he dit? Llorent! Que t'entens que s'han burlat de mi? Però què penses, que sóc un llari mental? Està bé, Catalunya! Fins i tot han omplert de fum els ascensors per fer un més realista. L'alarma, sí. I... Per aquest motiu han suspès el judici de les 9 i celebrarà demà a la mateixa hora, a la tercera planta, sí, com estava previst d'inici. Deu ser... M'he marejat. M'he perdut el coneixement. He somiat que tots els esperits han visitat el tot. Com el conte de Nadal. Et trobes bé, Llorenç? Tot d'una em sento renovat. Tots els meus dubtes s'han dissipat. És com si de cop i volta i tornés a creure en la justícia. Caram, feia molt de temps que no sentia parlar així. Què t'has pres, Llorenç? No ho sé, però... Però he renascut. Sí, avui un nou Llorenç pot fer ull i Marufet campa pels passadissos del canyeret. Ruc el client, malaltia s'indellà donant el despatx per preparar el judici de demà.
Justícia! Tens nom de dona! Ja no podríem confiar en res.